tal? Benvinguts al programa A Debat. Com saben, esta setmana estem fent una sèrie de programes especials per a prendre el pols a l'estat de la ciutat i de les diferents àrees de gestió de l'Ajuntament de Gandia. Avui volem parlar sobre medi ambient i sobre mobilitat. Són dues àrees en què el nou govern municipal de PSOE i Més Gandia ha tractat de diferenciar-se substancialment respecte a l'anterior govern del Partit Popular. Per exemple, en matèria de medi ambient, com saben, el Partit Popular va convocar fins i tot un concurs d'idees per a veure què es podia fer a la Uira, a la platja d'Uir, de quina manera es podia urbanitzar. El nou govern ja va dir que anava a protegir aquesta zona i, de fet, la setmana passada eh, la platja de l'Auir, aquesta zona verge del litoral de la Safor, va estar inclosa en el Pla d'Acció Territorial d'Infraestructura Verda del Litoral de la Generalitat, que implica la seva protecció respecte a possibles programes urbanístics. El govern també ha d'estar molt atent al Pla d'Usos del Marjal, un assumpte en què l'oposició, Partit Popular i Ciudadanos van de la mà i estan d'acord en que en aquest Pla d'Usos del Marjal hi hagi inclòs un possible camp de golf en el futur. En matèria de mobilitat, l'Ajuntament de Gandia de moment ha de lidiar amb la situació, amb la pèssima situació econòmica de les arques municipals per a poder fomentar doncs, un major ús del transport públic o de la xarxa de bicicletes. Són assumptes, com diem, que volem tractar avui en el debat amb els nostres convidats. Ens acompanya Xavier Ródenas, és el regidor de gestió responsable del territori i de mobilitat a l'Ajuntament de Gandia. Benvingut. Gràcies. Gràcies per acompanyar-nos, Xavi. Toni Abad, regidor del grup municipal del Partit Popular a l'Ajuntament de Gandia. Toni, benvingut. Hola, moltes gràcies. Gràcies per acompanyar-nos. També estem amb nosaltres Ciro Palmer, portaveu del grup municipal de Ciutadans Gandia. Ciro, què tal? Bona vesprada. Hola, bona vesprada. Gràcies per convidar-nos. Bueno, pues, eh, com diem, són dos eh, temes fonamentals eh, de la gestió municipal. M'agradaria començar per el medi ambient, senyor Rodenas, i precisament per la platja de l'Ui, per les últimes notícies que hem tingut al respecte sobre aquesta protecció que va suposar aquest pla d'acció territorial d'infraestructura verda, satisfacció al govern municipal per aquest pas de la Generalitat. Sí, satisfacció total, perquè pensem que per fi el seny ha regnat en, en aquest tema i, i, i crec que és el resultat també, satisfacció per banda i el resultat del treball de molts anys, de molta gent implicada que ha aconseguit un canvi polític perquè ha sigut també aquesta gent la que al final ha decidit un canvi polític i al final eh, el canvi estava compromès, no, en en aquesta en esta idea i estava compromès a nivell de local i a nivell de país, perquè nosaltres no hem deixat mai de parlar en els interlocutors polítics que han hagut a la Generalitat i hm eh, Ximo Puig, Enric Morera, Mònica Oltra, tots estaven a avantatge de de la situació de de la Uir uh -huh. i i clar, i, i ha sigut relativament fàcil una vegada Eh, eh, fet el canvi de govern, doncs, doncs poder arribar a parlar amb ells i, i accelerar aquest tema a través de, de, de la conselleria respectiva que, que és la que ha, finalment ha, ha fet el pas endavant i a la que li hem d'agrair la valentia per fer-ho, la valentia i la feina, perquè han, han sigut valents i a la vegada ho han fet en, en, en un temps rècord de quatre mesos que han estat treballant, i ho sabem perquè hem anat diverses vegades a veure el director general, pues, treballant molt per tal de, de presentar este projecte no, eh, amb una forma de, de, de somnis, sinó ja reial, molt concret. la presentació en València del Pla del Litoral va ser impressionant perquè ja n'hi ha molta feina feta i és un, un esborrany sobre el que es treballarà ara eh, durant un any, per això s'ha declarat un any de moratòria i durant aquest any, doncs, eh, que és el que nosaltres demanaven des de tants sectors no?, que, que es frenara, ja per una jo crec que arribem quatre anys tard, altra vegada, perquè aquesta moratòria la demanaven des de feia molt de temps, i per fi s'aplica la moratòria i es dona un temps per repensar les coses en el litoral. Senyora Abad, és molt diferent com ha afrontat el govern la situació de la a com ho va fer el Partit Popular, que com deia jo va convocar fins i tot un concurs d'idees. Volia fer alguna cosa allí, volia urbanitzar Sí, bueno, mosatros un poquet a l'expectativa, no? L'expectativa un poc que en la comissió se'ns explique pues, tot el que va fer-se, com va fer-se, però recalcar, no?, recalcar novament, és a dir, el Partit Popular és curiós i el Partit Popular se sorprèn, no?, que aquells que són els que van classificar això sol com a urbanitzable, que són aquells que li van posar paràmetres urbanístics al sector, avui s'abanderen com els salvadors de la UIR. Nosaltres, ho van dir en el seu dia, el que vam fer és el que marcava el pla general i convocar un concurs d'idees, evidentment, respetant... Eh, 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 la llei de mediambiental i respectant la llei urbanística i tot, simplement se va fer això, és a dir, no se tratava així de destruir la platja de la UIR. Però també és veritat que, conforme dic, és veritat que estem un poc a l'expectativa i anem a veure què dona allò, perquè hem de tenir en compte que, eh, òbviament, hi ha uns propietaris, uns propietaris que en el seu dia et van adquirir sol, perquè era urbanitzable i avui si se vol revertir l'ús d'aquest sol, doncs pues, bueno, entenc que alguna cosa tindran que dir. També porten molts anys pagant contribució urbana i tot això, pues, espero que s'esclarisga i se discutisca damunt d'una taula abans de tirar-ho. Això, Palmer. Sí, bueno, yo... Aquí Ciudadanos, ciudadanos mmm, navega entre dos aguas, si me lo permite, en materia medioambiental. Porque, por un lado, por ejemplo, como decía yo en el plan de usos del Marjal, ¿ustedes están de acuerdo en que, por ejemplo, que se deje la puerta abierta a construir un campo de golf en el futuro y, sin embargo, en la playa de la UIR sí que se mostraron, al menos en campaña electoral, partidarios de protegerla? Sí, estas son las cosas que tenemos que, que hacer cuando un partido está en el centro, pues tiene que navegar siempre entre, entre dos aguas. Yo quiero recordar que fuimos nosotros, al poco tiempo de iniciar esta nueva legislatura, los que tu, tomamos la iniciativa para proteger la, la playa del de la y, y lo que pasa es que se nos quedó sobre la mesa, porque claro, lo que no teníamos contemplado es que efectivamente hay que indemnizar a los propietarios. Antes comentaba comentaba eh, Xavi. De que se llega tarde, y yo siempre digo lo mismo: nunca es tarde si la dicha es buena. Hemos conseguido um, proteger por, en, en ese, eh, en la playa de la Huir, y eh, claro, si hubiera podido hacer antes, pues no se ha hecho antes, se ha hecho en este momento. Ahora hemos de dar la segunda fase para que no sea un lastre para los propietarios. Aquí antes ha comentado, ha comentado Tony también que en su día los propietarios la adquirieron. Yo de eso tengo bastantes dudas, porque la adquirieron a quién? ¿Quién era propietario de la playa de la Huir? Es la pregunta que dejo, que dejo encima de la mesa. De cualquier forma. Ahora parece ser que tiene un propietario y no me gustaría que saliera perjudicado. Habría que ver de qué forma se le, se le compensa, porque lo que sí que tenemos claro, por lo menos eh, eh, Xavi y yo, eh, su partido y mi partido, es que es la joya de la corona y que efectivamente hay que hay que protegerla. En cuanto al tema de la, de la Marjal, entendemos que el plan de usos de la Marjal mmm, Efectivamente, cabe un, un campo de golf, pero no obliga en ningún momento a hacer el campo de golf. En general, es un buen plan y hay que hacerlo pues, pues eso, protegiendo lo que se tenga que proteger y dándole un uso para que la gente pueda disfrutar de este paraje que, la verdad, también es una joya de la corona. Está claro que no obliga, pero sí deja la puerta abierta y ha sido Ciudadanos el que lo ha permitido. ¿Por qué? Sí, porque estaba integrado dentro de, de un plan de usos y en general el plan nos parece bueno. Siempre lo hemos dicho que llegado el, el día que supuestamente apareciera un promotor tendría que aportar que aportar un plan, un, un proyecto de, de construcción, y en ese proyecto se abriría un plazo de alegaciones para todo lo que sería lo que sería pues poner todas las alegaciones que hiciera falta para que quedara perfectamente protegido. Yo creo que en general es un buen plan de usos. Efectivamente cabe el campo de golf, pero dudo mucho de que haya alguien que lo quiera hacer. ...habida vida cuenta que hay otro campo de golf en, en Gandía, en la zona de la de la casona que es mucho más rentable y mucho más sencillo de, de urbanizar sí, es y mucho más económico sí o sea, pero ¿no? tiene posibilidades de ampliación incluso de ampliación urbanística que este eh, no las tiene lo que no queríamos era un derecho que se había co conseguido de la consellería pues renunciar a él el derecho está ahí y de aquí a 50 años a lo mejor todavía está ese derecho sin haber tocado nada de la marca señor ordenas Bueno, Ciro, que en el tema de la Will Coincidim, pues ha sido también, en cierta forma, la, raó, la raó de estar en contra del camp de gols, porque en el moment en que tú ahora no ni hay expectativas, no hay posibilidades, pero tú tu ja sientes una, una necesidad de, de, futur futuro o una planificación de futuro, evidentemente, pues es lo que va passar en la Will. En el seu día, eh, en en el 60, finals de 60 es va planificar la UI com un espai urbanístic, quan es va voler dedicar a un espai natural en el 83 s'havia de pagar un lucro cesante molt important, que això és el que va motivar que es deixara com a urbà amb una densitat molt baixa i això és el que la va salvar perquè la densitat que es proposava era molt baixa i era molt car per a un urbanitzador poder destinar allí diners per a fer urbanització d'aquell espai, doncs clar, va ser motivat per una mala decisió com la que pensem que s'estava prenent en aquest sentit i així no se fer expressar al PP i a ciutadans. Aquella decisió de finals de 60 d'urbanitzar aquella platja, 30 anys després pues, a, a, va a suposar un problemón que s'ha allargat durant quasi 30 anys no? per tal de, de, <coughs> perquè no es podia canviar el l'ús perquè s'havia de pegar un lucro cessant d'unes expectatives que s'havien generat. Eixa va ser la nostra justificació de cara als dos grups polítics per tal de, de, defensar que no acceptaren avui el camp de golf tot i que el vegueren inviable perquè igual d'ací 20 anys no podi, podia, ser o no. I eh, pensaven que de, si ara té un valor la marxal d'ací 20 anys tindrà un valor molt més Alt i molt més superior, igual que fa 20 anys la marxal tenia un valor i ara evidentment té un valor molt més alt. No? La ciutadania el coneix i abans no el coneixia i el coneixia només la gent que tenia trossos, ara el coneix molta gent i cada, cada dia és més gent la que passeja per, per la marxal i, i valora el que, allí, el que allí hi ha. A més a més, nosaltres sempre ho hem vinculat a l'ús agrari, no? perquè n'hi ha molta gent que s'empenya en creure que, que la nostra posició és eh, fer un parc natural o, o igual que en la UIR, no? i no permetre un espai d'agricultura el qual defensem i pensem que som els principals defensors, perquè al final eh, és que hem estat defensant iniciatives de la societat civil, iniciatives d'alternativa ecològica agricult, d'agricultura, ha sigut l'esquerra, no? l'esquerra sempre ha estat vinculada al moviment agrícola, agrícola i, i així no ho hem trobat en, en, 25 anys de, de PP, no? No? Hem trobat una falta de recolzament total cap a l'agricultura, cap als llauradors i les poques iniciatives que han eixit a la comarca han estat recolzades per partits d'esquerres, per moviments d'esquerres i sempre amb l'abandó total o amb l'esprell de, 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 de la Conselleria de la Generalitat. No? En aquest sentit, nosaltres sempre hem dit que, per això estàvem a favor d'un pla d'usos que no únicament protegeix espais de la marxal, sinó també eh, ordena espais agrícoles en la marxal, perquè és un ús tradicional que ve de molt antic i igual que en la es, es planifica una devesa, recuperar unes mallades i també eh, respetar una zona agrícola, clar, sempre i quan aquestes zones agrícoles també respecten la natura. Xerabat. Sí, bueno, hem fet una mescla i un poc d'Auir i Marchal. Sí. Per... sí. sí, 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 endavant. No, me sorprèn, no?, que és curiós que, que els partits d'esquerra, s'apropien agricultura, s'apropien eh, que són partits mediambientalistes i sembla ser que sí, el Partit Popular és el que depreda el territori, el Partit Popular és el que no creu en, en res, tot el que estigui vinculat al medi ambient el Partit Popular no creu en res. Però és curiós i així en Gandia ho tenim, no? ja està a la vista, no? és a dir, és molt bonic eh, fer-nos allò que no és nostre, fer-ho nostre, no? És a dir, la marxa de Gandia, per supost que tots sabem el que és la marxa de Gandia, el que, que, que representa dins de la nostra ciutat, que podem enfocar-ho d'una altra manera per a potenciar aquesta marxa de Gandia, però és curiós que justament els partits d'esquerres que han estat governant a la nostra ciutat durant més de 28 anys no han fet res per a salvaguardar eixa marxal. I quan de que no han fet res per a salvaguardar eixa marxal significa que el que abans eren casetes d'aperos, avui en dia són xalets. El que abans eren eh, bases de rec, avui en dia són piscines. És a dir, i governaven els partits, tant el Bloc Nacionalista com Partit Socialista, anaven governant en aquesta ciutat durant més de 28 anys i han deixat o miraven pagar un altre costat mentre se construïen edificacions d'alguna manera no molt legals. El que ha fet el Partit Popular, que sembla ser que és el que menys li importa al medi ambient, és regular els usos d'aixa marxar. Que poden estar millor o poden estar pitjor, es poden agradar més o es poden agradar menys, però el Partit Popular és l'únic que ha implantat un pla d'usos a la nostra marxal que òbviament contempla també un dotacional esportiu que no ho hem amagat mai i conforme ha dit el, el, el senyor Palmer aquest eh, eh, camp de gol no estem dient que vaig a fer-se ja simplement se contempla, s'ha planificat i està ahí per a que d'ací X anys si realment n'hi ha un inversor que puga fer-lo viable tira endavant, però nosaltres no estem dient que vagi endavant ja. No, És a dir... vostès dir... van dir que ja hi havia inversors interessats en aquest camp de golf a la Marjal? Sí, això són paraules de l'alcalde, però evidentment nosaltres no estem ara, no, no, estem ara, ens brindem a si realment n'hi ha, eh, el nou govern té, eh, té eixos visos de voler escoltar aquests inversors que n'hi havia en el seu dia, pues, per què no assentar-nos? És a dir, això és veritat que sempre ho ha dit eh, eh, el, el nostre portaveu, Arturo Torroia, anterior alcalde de la nostra ciutat. Mm -hmm. sí, per, ah, més, bueno. per més, també, ell volia gastar-se 2,1 milions del pla confiança en la marxal i va ser la direcció del partit la que es va negar rotundament, la de València, a que aquests diners es gastaren en la marxal. Per això no els van gastar, no per una altra cosa, per, perquè n hi havia una oposició social molt forta i per altres vies, com sempre he dit, i... Y Edith también nos ha a escala local y a escala de país. Y a bien fechar arribar también los cases a, a la vuestra división nacional de, del país Valenciano. Y ahí sí es como han presión, van a conseguir que él no destinaréis esos 2,1 millones de euros a sufragar esos gastos o partes de ese cambio de golf. I això es va salvar per pèls, vull dir que al final eh, hem de ser coherents en el que uno diu. I si ara esteu parlant de defensar drets que vindran en el futur, doncs fa només sis mesos esteu defensant una inversió amb diners públics en un espai enmig de la marxal. No? Jo crec que ahi heu de posar un poquet d'ordre en les vostres idees i, i dir o sí o no. Però no jugar a mitges tintes i després posar diners públics, que ara digueu que vosaltres mai posaríeu diners públics allí quan vau estar a un pèl de posar-los. No? Sí, va ser, perdoneu-me un moment, sí. el mateix va passar ara en la UIR, que evidentment dius que l'Ajuntament no va costar-li un duro, però algú tindrà que afrontar aquestes indemnitzacions als propietaris. I és curiós també que en diners públics, aquells que van fer urbanitzable un sol, avui en dia van a fer-lo no urbanitzable i protegir-lo, i en diners públics tindran que indemnitzar aquestes persones. O no, no ho sé, però també van a ser diners públics. Sí, per Bueno, yo como comentabas antes antes Xavi, eh, efectivamente es un valor muy importante que tiene tanto la Marjal como la Playa de la Huir. Evidentemente y desgraciadamente, cuanto menos espacios eh, protegidos y de esas características queden, más valor tienen. En eso estamos de acuerdo. Creo que los tres estamos en el fondo de acuerdo en la protección y en salvar el, el Aguir. Creo que tenemos un poco más de diferencia en el tema de la, de, la, de la marjal. Yo insisto, no nos parecía a nosotros serio y responsable que un ayuntamiento haya peleado durante una legislatura para conseguir aprobar un plan de usos de una consellería y luego que el mismo ayuntamiento pida a la misma consellería que lo revierta. Si está, que ya no ya... es el mismo gobierno. Que es... No, pero yo es que ahí también discrepo. Es que yo entiendo que los ayuntamientos y las consejerías son de los ciudadanos, no de los partidos que las gobiernan. Evidentemente. Entonces, claro, pues por eso un ayuntamiento consigue de una consejería un permiso, el mismo ayuntamiento... No me parece serio que le pida a la misma consellería que lo que le dio al otro que lo quitara, porque entonces lo que habría que quitar y eliminar serían a los funcionarios de la consellería, que son los que al parecer, después de unas alegaciones y unas cosas, dieron los permisos. En cualquier caso, en cualquier caso eh, entiendo que el plan de usos de la Marjal es, un, en líneas generales, un buen plan. Como todo en la vida y más en política, todo siempre es mejorable. Y aquí estamos el gobierno de turno, la oposición de turno, la legislatura de turno para protegerlo y que cualquier cosa, cualquier actuación se haga con sentido común. Y sobre todo, yo creo que en el fondo también estamos todos los partidos de acuerdo en, en salvaguardar ese esos parajes, esos parajes naturales, tal vez con matices. Ahí es donde tal vez discrepemos. Pero en cualquier caso. Como bien decía Tony, el, el campo de golf se puede hacer, pero en ningún caso obliga a hacerlo. Y si viene un inversor, pues cuando venga, cuando venga el problema, buscaremos la solución. Pero yo creo que en líneas generales, eh, es un, tanto en la UIR como en la Marcal, en líneas generales, la ciudad de Gandía puede estar puede estar contenta. con, con sus matices de cada partida. Per anar concloent en matèria de, de medi ambient, eh, l'Atge de la a partir de, de que s'ha inclòs en aquest pla d'acció territorial d'infraestructura verda, senyor Rodenas, com deia vostè, hi ha un any de moratòria, mm -hmm. i què passa a partir d'aleshores? Doncs tal com van explicar la consellera i el director general, eh, ja ens havien explicat prèviament a, a nosaltres, eh, el que eh, Pensen ells eliminar, justament amb el Pla del litorals, el lucro cessante, el fet de que totes aquelles zones que actualment són urbanes i que no s'han eh, planificat mai durant els anys que han estat en el mercat de l'urbanisme, doncs, que puguen passar a ser no urbanes sense tindre cap càrrec perquè s'entén que han estat un test en exposició i ninguna iniciativa urbanística ha optat per executar-les. No? Això que ja n'hi ha sentències a nivell estatal que ho defensen a Xina i abans d'aquestes declaracions i d'aquesta iniciativa per part del govern nosaltres ja estàvem estudiant el fet de revertir-ho perquè ja n'hi havia sentències a nivell de l'estat que donaven la raó als ajuntaments que ho havien revertit perquè consideraven que ja s'havia perdut aquesta oportunitat urbanística, uh -huh. doncs a Xina en el mateix plantejament eh, que ha actuat la Generalitat i el pla actuarà en diferents eh, graus, en eh, parcel·les urbanes que no tenen planificació, en parcel·les urbanes que sí que tenen planificació però que fa molts anys que es va fer i no s'ha executat i després actuaran en, eh, en les zones de connectivitat entre mar i muntanya que siguen molt, molt evidents i que tinguin planificació urbana recent. No? I això seran els tres grups sobre els que actuarà el, el Pla d'Acció del Litoral i en aquest cas la UIR compleix tots els requisits perquè connecta la muntanya amb la mar, és una zona de les més fàcils d'arreglar perquè és urbana però no té planificació urbanística. Per tant, eh, el lucro cesante ben bé jo crec que cau, Uh -huh. i el que sí que eh es va a negociar o s'ha de negociar durant esta moratoria és com es compensar a ixe par de IXI que s'han pagant any any per als propietaris que tenen terres allí. Eh igualment molts d'es propietaris podran continuar eh, la seva activitat agrícola si realment estaven allí per una activitat agrícola, per, tal com en dit, perquè sempre hi haurà un espai de, destinat a això. Però el tema de marchar sí que m'agradaria sí. aclarir un punt que és que els marchaleros, que al final són es que millor coneixen la Marchal i és que l'han treballat i són hereus d'això, eh, doncs no van participar en el pla d'usos. No? I és la primera eh, demanda que ens han fet en les reunions ha sigut que si revisem el pla d'usos tal com hem dit, perquè així no ho vam acordar els tres partits, que sí que no n'hi havia acord en, en, en el tema del camp de gos, però sí que n'hi havia acord de crear una comissió per tant de, de revisar el pla i mirar de, de suplir tot allò que en el camí pues, havia pogut quedar com és el cas dels marxaleros, doncs ells ho havien escoltat i ho havien valorat positivament perquè pensaven que en aquest procés a ells s'havia deixat de banda i que ells havien de dir molt en el pla d'usos de la marxal. Nosaltres vam prendre el compromís amb ells que efectivament una vegada creada la comissió es tindrien en compte les seves demandes i veuríem com Eh, y quienes eh, podrían entrar desde de, el plan de usos. ¿Volen ¿no, a fechar alguna cosa en respecto a medio sí, ambiente? Una puntualización. Evidentemente, eh, los marjareros son los propietarios de las tierras de del marjal. Si ellos no quieren que haya un campo de golf, con no vender las tierras están ma, ma, más que salva, salvaguardados. Si no quieren ningún tipo de actuación, con no vender están están despachados. Efectivamente, ellos son los propietarios y, como muy bien dice, habrá que contar con ellos. Pero pasa que eso es muy subjetivo, señor Palmera. Sí. Ahora pueden estar de una manera de dentro de 20 años, a lo mejor, necesitar ese dinero. Y, te, y tener que vender su parcela sí. o los hijos de no o, o sus herederos mi casa, pero a lo mejor, o sus herederos deciden mejor, algo muy diferente a lo que sí, pensaban sus bueno, padres, que son ya temas como es la muy subjetivos y que queda abierta con el plan de usos que se ha aprobado, que de aquí 20 años y si las necesidades son otras que se pueda abrir uno, una negociación en ese momento. Señora Sí, eh, bueno, nosaltres conforme a, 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 al principi pues, estem un poquet a l'expectativa de, de, de veure com va a fer-se, esperem que el senyor Rodona que presidís la Comissió d'Urbanisme pues, vaig explicar al museu en el transcurs de la legislatura com va fer-se, ens preocupa un poc aquest tema de conforme he dit, no? que ahir en el seu dia eh, doncs, bueno, va haver gent que va adquirir sol per, per, per una finalitat, no? conforme he dit, no? la, la matèria prima d'un constructor evidentment és el sol, se'ls va posar a l'abast i van adquirir aquest sol, evidentment porten ahir uns anys pagant una contribució urbana i entonces estem un poquet a l'expectativa perquè és veritat que no tenim res d'informació en aquests moments, per tant estem un poquet a l'expectativa escoltant el que diu el govern i el que diu la conselleria i òbviament mantindre pues, mantindré les reunions que tinguin que mantindre en els propietaris també. I bueno, també doncs, pues, lamentar un poc, no? eh, també aquest tipus, de, aquest tipus de consulta que sempre ens han demandat quan estaven en l'oposició els grups que avui eh, governen a la nostra ciutat, com puguen ser Bloc i Soe, és a dir, aquesta consulta, no? a veure si realment era sí, era no, perquè vull dir que cal assenyalar que el senyor Rodenas en la seva intervenció ha dit que hi havia una majoria social, però a mi m'agradaria recordar-li al senyor Rodenas que les eleccions que és el sistema més democràtic que tenim a dia d'avui, va ser el Partit Popular el que més recolzament va obtindre de la ciutadania. Mobilitat, un altre assumpte que, que ha marcat molt ja a l'inici de legislatura, al mes d'agost ens van trobar eh, senyor Rodenas amb un urbanet que ja no tenia diners per a continuar funcionant perquè no, no quedaven eh, fons per a fer front a, a la resta de l'any i vostès van haver de doncs de retallar el servei, d'arribar a un acord amb l'empresa concessionària, fins avui bueno, s'ha tornat a ampliar un poc aquest servei. Quines són les expectatives de cara als pròxims mesos, de cara al 2016? Home, jo crec que són millorables, perquè en tot cas eh, van fer un esforç per salvar el servei, perquè a mi feia gràcia, el senyor Víctor Soler, l'altre dia en roda de premsa, deia que, clar, qui quizás timon serveille eh, deixa dinés, no, o, o dedica, destina dinés de aí no deixa, senón destina dinés a aixo e que vou demostrar, ou né, dicir vos pues, tu mateix acabes de demostrar-te que no has deixat ni, ni, ni un euro pel servei de l'autobús i això ve a dir el que tu valoraves si servei, no? perquè ens van trobar efectivament un pressupost que no tenia més que 60.000 euros per, per sis mesos pràcticament de servei que era inviable quan està costant el servei 72.000 euros al mes no? Carà, quan sents aquestes paraules i te trobes en el dia a dia en aquesta gestió, doncs no, no pots evitar amb respecte i amb carinyo tindre una mica de, de, de ràbia cap a aquesta persona que està està dient i defensant això públicament amb tot el morro, no? I dius, home, eh, un poc d'ètica, no? Perquè tu no vas eh, tindre en compte aquest servei a l'hora de fer la teva planificació econòmica. Nosaltres, amb tot eh, el tacte que, que hem pogut tindre i segurament demanem disculpes en aqu a aquells sectors o aquelles persones que no han pogut veure satisfetes en aquest procés de participació, vam refer el sistema per, per salvar-lo durant tres mesos, a l'acceptar el pla d'ajust, una de les avantatges de les, de les poques avantatges de Blastrus és que ens permetia accedir a una liquiditat eh, i a un, una sèrie de préstecs que no teníem accés abans i en això hem pogut eh, augmentar novament com vam prometre i jo crec que hem complit el servei duplicant de nou les, les parades, els temps i clar, ara entrem en una fase de durant un any doncs, anar fent les millores que han quedat pel camí. No? Tot allò que al final no s'ha pogut recuperar doncs, tal com esperem la situació econòmica eh, vaja millorant entre cometes i puguem sobretot no eh, tindre eh, més ingressos, ni, sinó pagant les despeses anteriors i per tant guanyar credibilitat, doncs eh, pensem que podrem anar suplint aquests punts negres, però mai eh, jo crec que sempre amb, amb el seny de, de, dissenyar un, un urbanet fet a la mida d'esta ciutat també, eh? perquè s'havia arribat a, a punts eh, que, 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 no, que pensem que no eren els correctes perquè eh, s'ha de comunicar, sobretot s'ha d'educar de, a que la gent agafe l'autobús, a que la gent vagi a peu, a que la gent vagi en bici, no agafe el cotxe, i aquesta tasca no s'està fent. Si posem un sistema d'autobús molt gran, enorme, però no eduquem a que s'hagi de gastar, doncs no de sentit. No? Primer, posem un sistema, eduquem que la gent el gaste i quan la gent el gaste anirem ampliant i anirem millorant, però sobretot eduquem. Jo preferís gastar una part d'aquests diners en educar a la gent i explicar-li i fer campanyes i tractar de que la gent jove vagi a peu i en bicicleta i després anar ampliant els serveis i millorant los segons sigui, necessari. No? Senyor Abad. Bé, bueno, jo crec que en algunes coses sí que és cert que coincidís que en el, senyor Ródenas, no? I al, tal, al igual que el meu grup, no? I és veritat que s'hauria de conscienciar me, més a la gent, no? I, i que enfocar-ho, eh, parlant en el tema de mobilitat, realment el que volem a la nostra ciutat, no? És a dir, si el que volem és que prevalisga eh, el peató, doncs pues, evidentment tindrem que intensificar les campanyes de civisme per a que s'utilitzi més el transport públic. Si el que volem és que prevalisga eh, el vehicle privat, doncs pues, tot al contrari, no? Nosaltres vam arribar, eh, quan vam arribar fa 4 anys, eh, eh, evidentment ens trobem un sistema de l'Urbanet, que hi ha que dir-ho, i és així, és a dir, el sistema és deficitari, era abans, ha sigut quan és deficitari, és deficitari eh, el que fem nosaltres és afegir-li una rebaixa considerable i canviar aquests macroautobusos per uns autobusos que tingueren menys dificultats per a poder circular per a la nostra ciutat. Mm -hmm. Evidentment, se fa una rebaixa, estem parlant el millor, d 800, si no recorde mal, passem a 750.000 euros i a més eh, negociant en companyia de l'empresa s'amplia pues, i s'intenta portar pues, a les barriades de l'Extraradi. No? Eh, avui en dia, bueno, per lo que sabem, també és veritat que s'ha reduït més la despesa, però sí que és veritat que s'ha baixat el servici. Home, clar. Anem a estar... Eh? Que, que evident, no? Si, si, si pagues menys, tens menys servei. No, nosaltres pagàvem menys i vam ampliar el servici. I per què va arribar a la situació de tenir només 60.000 euros per acabar l'any? O sigui, jo no vaig a... El no, que estic dient jo és el que ens costava. No vaig a dir si hem pagat, si no hem pagat... És a dir, jo vaig a dir el que li, consta... el que li costava a l'Ajuntament eh, a l'any eh, quan governava el Partit Popular i el que costava quan governava el Partit uh -huh. Socialista, independentment. Nosaltres també ens mos, mos, van quedar factures per pagar de uh -huh. l'Urbanet. Lo que estic dient és que nosaltres el que vam fer és intentar negociar en l'empresa, òbviament, uh -huh. que se baixara aquesta despesa anual i a més intentar millorar el servici que poguera arribar a més barriades. Ara, òbviament, eh, Eh, legislatura nova, governar els noms eh, així està d'alguna manera Xavier Rodenas que és el que comanda tot el tema de mobilitat i estem també, doncs tornem a estar un poc a l'expectativa eh, és veritat que en esta primera eh, mos hem vist que han menguat moltes parades eh, que s'han suprimit moltes línies també són sabedors, i si no és així que me rectifique eh, el senyor Rodenas que eh, la concessió de la Marina eh, acaba crec que a l'any 2016 eh, nosaltres eh, tinc entès que van presentar un ple de condicions que tenien per a que aquest paquet se'l quedara una nova empresa, és a dir, se quedara el que són les línies urbanes i la interurbana de Gandia Platja per a encara més abaratir aquest servici i poder que, evidentment, complementar que arribi a més llocs i, com no, que li costi menys a, a l'Ajuntament. Que estaba usted riendo. No, me, ¿Por no, porque me ha hecho gracia el, el comanda. El comanda es el dirige o el lleva o el responsable. Me ha hecho gracia la palabra, pero con, con cariño. ¿eh? No, no, el comanda me, me ha hecho un poco de gracia. No, el tema, lo he explicado en alguna ocasión, el problema que tiene Gandía es un problema de tamaño de ciudad. ...en Las ciudades pequeñas no tienen un problema de transporte público y las grandes ciudades, Valencia, Barcelona, Madrid, tampoco. El, el problema lo tienen en las ciudades de tipo medio que el punto de inflexión entre que es cómodo ir a pie y también es cómodo ir con el coche particular, la gente no tiene la conciencia del transporte público. Yo pongo un ejemplo, en Valencia llevan aproximadamente unos 35 años con el tema de la bici. Ahora empieza a dar sus frutos porque la gente ya está mentalizada. Aquí en Gandía llevamos 8, 8 años con, con el tema de la bici. Yo calculo que de aquí 15 años la gente ya tendrá conciencia de coger la bici y eso es un, una... Un, un transporte muy sostenible y, y muy, y muy ¿Y por accesible. No qué 15 años, sino 10 o 20 Más o menos, por el tamaño de ciudad y porque la gente, a la vista de los datos de, de Valencia, es cuando la gente empieza a concienciarse conscienci del, del uso de la bici que es beneficioso. Aquí se va de forma muy cómoda y muy agradable de Gandía a la playa con la bici, uh -huh. con el carril ese y eso. Pero la gente todavía le resulta cómodo coger el coche. Y le resulta cómodo. Y entonces es, es el tema de que se tiene que ir mentalizando. Uh, el, el cambio de mentalidad en las ciudades de tipo medio, tipo de 80, 100, 120 mil habitantes, cuesta mucho. Cuesta... y usted está de acuerdo en que se tiene que fomentar por ese supuesto, cambio de actitud, supuesto, gastarse supuesto, un dinero por para concienciar. Sí sí sí, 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 sí. Eso es. Hay que concienciar porque la bici, aquí en Gandía ha llegado a ver casi 10.000 tarjetas de bici mm. cuando el boom. ...y luego se ha reducido... ...hay que volver a potenciar esa... ...porque es una muy buena solución... ...Máxime Gandía es una ciudad bastante llana... ...Máxime cuando todo el centro histórico... ...está es, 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 peatonalizado... ...aquí hay dos conceptos... ...y luego en, en el tema del... ...del, del, tema del transporte público... Pues ...claro, hay que hacer un transporte público... ...como bien lo apuntaba creo que era tú Tony, que, ...que siempre por definición son deficitarios... ...pero hay que hacerlo lo más sostenible posible... ...lo más sostenible posible... ...¿y eso cómo se logra?... Eso es, para ello hay expertos y hay que tratar de hacerlo, de que las líneas, coger las líneas más rentables, coger las líneas que son de carácter social para hacerlas llegar y sobre todo, como decía Xavi, empezar a concienciar a la gente que es más cómodo y práctico ir con el transporte público o con la bici que con el coche particular. Eso es, es complicado, pero hay que, hay que invertir en, en ese tipo de educación porque al final es, se consigue una ciudad mucho más cómoda. Gandía hemos conseguido con muchas legislaturas, porque la piatonalización del centro histórico no es cuestión ni de un gobierno ni de una sola legislatura, pero prácticamente, o si no, prácticamente está todo el centro histórico piatonalizado. Es una ciudad muy accesible, no hay ni un solo bordillo para los sillas de ruedas, para... es una ciudad muy accesible. Eso ha costado varias legislaturas. Y ahora estoy totalmente de acuerdo con, con Xavi de que hay que empezar a concienciar a la gente. de que deje el cotxe en casa i coja el transport públic o coja la bicicleta, però esto és es una cosa que per lo que jo he vist en altres ciutats i he estudiat, pues tardarà, tardarà un poc, però haig que haig que fer aquest esforç. Eh, Sr. Rodenas, de cara al 2007 i cap la possibilitat, com deia el Sr. Abat, eh finaliza la concessió de la Marina Gandiense que és la mateixa empresa que està donant el servei de l'Urbanet, que hauria de fer un, no sé, un paquet un conjunt paquet, sí. per a poder eh, unificar les dues, eh, els, dos, els dos serveis, Urbanet i Marina Gandiense? Sí, exacte, exacte. Justament eh, ells, eh, eh, el senyor Altonibat i, i els companys van defensar els dies de, de presentar el nou servei ampliat, no? este nou servei ampliat del bus, doncs que, que estàvem fent una mena de magantxa tractant d'allargar la contrata de, de l'Urbanet per a que s'afegirà a la Marina jo crec que ells mateixos es van enganyar no? però després ara com ve a fer de, de Toni doncs, eh, a, a, explicar de, de que siga un paquet tot junt, precisament per això hem allargat un any eh, la contrata de l'Urbanet per tal de poder fer un paquet i que s'acabi el concurs a la vegada que s'acaba el de la Marina i fer un paquet i en aquest any que guanyem poder negociar amb la Generalitat eh, ja que una de les parts és intermunicipal doncs que la Generalitat participe d'aquest sistema i a més a més, i jo crec que amb el senyor Ciro coincidirem, coincidirem molt tractar d'integrar també a la Mancomunitat per tal de que aquest sistema no únicament siga intermunicipal a xicoteta escala sinó que puga arribar també al màxim de pobles de, de la comarca i que puga ser un servei més racional i que, i que puga, en certa forma, eh, integrar el màxim de, de, mobilitat possible. No? Cosa que, I... que jo recordo que vostè en un debat eh, va explicar que quan vostè no era polític mm -hmm. va intentar a través de la Mancomunitat fomentar aquest tipus de transport per a tota la comarca i no va tenir resposta de sí. cap partit polític, no va haver eh, unanimitat en aquesta eixe... proposta. Sí, la veritat és que l'experiència en la Mancomunitat des de la part professional sigut bastant eh, tosca sempre, perquè la, la comunitat, eh, que nosaltres som els defensors i no anem a, a, en cap moment a, a, posar-nos en contra, però sí que és, un, un, és una proposta molt, molt precària del que nosaltres en els anys, en els anys 80, o nosaltres, quan dir nosaltres, el nostre moviment defensava, que era una llei de comarcalització amb un Consell Comarcal en pressupost, amb competències, elegir democràticament. Eh, no es va fer així, es va fer una cosa precària, per eixir el pas, que van ser les mancomunitats, on pot la gent estar o no estar, en els municipis entrar a eixir, on no hi ha un pressupost eh, claríssim perquè té unes competències obligatòries, eh, exactament, no? A on, a on no hi ha una, una elecció directa, sinó no és eh, indirecta d'escàrrecs, mm. i això ha fet que sigui un, un òrgan molt inestable en aquest temps, on ha entrat en aquests municipis, on les presidències han sigut rotat i en, i en una legislatura tres presidents. Tot això no ha ajudat a aquest tipus de projectes que collaren i tiraren endavant. Així com en altres coses, a, la mancomunitat ha funcionat molt bé uh -huh. i ha sigut eh, pues un, un, una gran idea. Jo crec que s'ha de fer, i estem en, en el moment, un pas valent per fer la llei de comarcalització i establir les mancomunitats perquè no passe el que ha passat amb els polígons, no? amb els poliesportius, amb la mobilitat. Uh -huh. Actualment... Racionalitzar als... un poquet els Exacte, serveis. Tots els usos. Ens queden tres minuts un yo, yo, eh, porque salirlo li el tema de la, de la bici eh, hay estaciones de bici en, en benirredrá en beirreguar y estaría muy interesante como a través de la comunidad como fuera que hubieran también en Amoines en jaraco y en Deimuth esas estaciones de bici con el paso de los años la gente cogerá conciencia con los carriles bicis está previsto también hacer un carril bici hacia marchuquera con lo cual habrá mucha gente que la cogerá y todo eso y eso bien yo, yo siempre he sido un gran defensor de la del, del tema de la bici porque con el paso de los años va, va a ayudar mucho a, a descongestionar y decir también que también las actuaciones que ha hecho el anterior gobierno en la plaza de Rey Don Jaime y en la plaza mayor del ayuntamiento pues le han dado más accesibilidad también a, a, a esa zona quiero decirte que esto es una gandía que hemos de construir en, entre todos Señor Sí bueno conforme itabans lo, lo que pasa es que no más son ámbar y de magancha Maganxa, jo vull deixar una cosa bueno, molt clara. És a dir, nosaltres el que, que estàvem preparant era un plec de condicions. Tots sabem que així la línia més rentable, òbviament, és la de Gandia a la platja i sobretot en estiu. Entonces, nosaltres el que volíem era, per abaratar més encara el que és la despesa anual, era treure un plec de condicions i que una empresa se quedara la línia urbana i la interurbana de Gandia a platja. El que no em queda a mi molt clar és per què s'han prorrogat Eixe any, fins al 2017, que és quan acaba precisament la concessió de la Marina tal vegada siga per a no fer-hi la competència, perquè actualment, si l'Ajuntament trau un plec de condicions i seu queda una d'empresa, en li podria fer la competència durant eixe any a la Marina Gandiense. Per tant, jo no sé ni a la Manxadí, és a dir, el Partit Popular el que volia era treure un ple de condicions en totes les línies, comptant inclús la de Gandia-Platja que quan se trau és la Marina en aquell té, però a la Marina, evidentment, ara no li interessa que se traga un plec de condicions per a que se quede una altra empresa i li faci la, la, la competència. Després, evidentment, nosaltres sempre estarem al costat del govern, si veiem que millora el que són el tema de les parades, que arriba a més barris, inclús si va baixant-se la despesa anual per a l'Ajuntament, nosaltres sempre estarem al costat de fomentar el transport públic i com no recordar també el que ha dit el senyor Palmer, no? és veritat, va ser el Partit Popular també el que va ampliar aquestes bases als pobles de la comarca acabar, a, a, a raó d'una quantitat anual que espero que estiguin fent efectivament. Senyor Rodenas, molt ràpidament. Com a sí, conclusió? Com a conclusió, crec que, que nosaltres hem, en el poquet temps que portem hem fet una volta de fulla, crec que, que l'aposto és total, hem pujat els pilons del centre, anem a pujar més ara, estem afavorint la bici, estem negociant una contrata nova de la bici que, que siga també més, més sostenible econòmicament i que doni un, un servei millor. Crec que aquests quatre mesos que van negociar amb una contrata menor, el servei ha millorat molt, aquest eh, servei de la bici, que era calendar molt deficitari i servir per IPG. Eh, crec que estem demostrant, estem fent campanyes ja, no? estem demostrant amb accions que la voluntat del govern és clara cap a una mobilitat sostenible i de fet haver creat una, un departament eh, no? de mobilitat i trànsit i uno de mobilitat sostenible crec que és una, un, un missatge clar de que estem per això moltíssimes gràcies a tres per acompanyar-nos en este debat. Recorden demà tornem amb el darrer debat de l'estat de la ciutat, amb els portaveus dels grups municipals de Ciudadans del Partit Popular i també amb la presència de la vicealcaldesa i l'alcaldessa de Gandia. Gràcies molt.